Every breath you take, every move you make, every bone you break, every step you take, all the world changes. Every single ja tocarà. Per cert, hi ha una tecnologia molt avançada que s'agafa la bola amb un imant. Una cadena. Que com està anant la Festa Major, amb una alta participació ciutadana i gràcies a Jesús i cap incident. La gent participa molt de tots els actes. La Festa Major, magnífica, cal dir que ens està acompanyant el temps. Inclús podríem dir que algú, el poc m'incloc, diu, ostres, quin encabó. You belong. It's a call.